Està clar que el funcionament dels partits polítics no afavoreix la participació, no afavoreix una real democràcia, això és veritat, però cuidado que la crítica que fem no la portem fins a un extrem que en realitat estem servint al discurs que nega precisament la capacitat de la ciutadania de prendre el seu futur i el seu destí en les seves mans. Crec que hi ha un problema de que no s'entén el que estem dient. No estem en contra de la política ni dels polítics com a tal, ni dels partits com a tal. Estem en contra d'un sistema electoral que fa que no ens representin, estem en contra de la corrupció dins de la política, estem en contra de com es fa determinada política. Però no som apolítics, el que hem fet és polititzar la societat. O sigui, hem tret la política al mercat, hem tret la política, la gent quan va en metro parla de política, això abans no es feia. Perdona, quan dius que és un sistema que no us representa, quin seria el sistema que us representaria? És que no volem que ens representi ningú. Per què ens han de representar? Que no tenim cervell i boca per parlar? Això. Per tant, un sistema representatiu creieu que no seria la manera? La Milagros precisament no anava per aquí, no? No, a veure, perquè no hem de confondre un sistema representatiu amb les formes de representació que s'ha donat. La història ha tingut diferents formes de representació i moltes han quedat obsoletes i s'han superat. Jo crec que no hem de confondre el que les formes de representació que ara tenim no ens satisfan amb el discurs més radical, diríem, dintre de la negació de representació, que diu que no cal cap representació. Llavors la pregunta sempre és, jo la que em faig, potser no cal representació, però com es decideixen llavors els conflictes que pot haver-hi? Entre tots, és a dir, una cosa és ser apolític i una altra cosa és ser partidista. Llavors això sí que ho vull deixar clar. Moltes vegades el moviment del 15M es diu que som apolítics i no som apolítics, som partidistes, que és molt diferent. I d'una altra banda hi ha una diferència molt gran entre fer política participant, és a dir, a Suïssa les coses es voten per referèndum, per exemple. Però això no treu que hi hagi uns partits polítics que representin els ciutadans? No, representen, executen les coses que els ciutadans li diuen que han de fer. Són persones que treballen pel poble, no representen. Què tu li dius? Doncs el polític que faci el que el poble li diu. No representa ningú. I això no és cap cosa radical ni cap bogeria, crec jo. És a dir, estem demanant participar, estem demanant que les decisions que ens afecten a la vida diària, de si puc mantenir el meu pis on visc i no anar al carrer, de si puc anar a portar els meus fills a una escola pública que sigui de qualitat, coses que ens afecten cada dia, poder-les decidir nosaltres, que per això les paguem nosaltres. Per tant, poder participar en les decisions importants que ens afecten al nostre dia a dia, però això no implica la supressió del sistema de partits polítics. Entenc. Tal com està ara, no ens agrada. O sigui, evidentment, és que a veure, organització no té per què ser ni jerarquització ni representació. Pot estar molt organitzat i generar un sistema que funcioni bé i no té per què ser el sistema que tenim actualment. Arcadi. Bé, és que sobre el tema aquest de la representativitat política jo voldria dir dues coses. Particularment soc partidari de representació política, segurament perquè vinc del temps del Franco en què no es podien votar i m'ha quedat fan d'una i per tant sempre que hi ha eleccions dic que s'ha d'anar a votar, això per qui sigui, no és per aquí, però que s'ha d'anar a votar segur. El tema suís penso que és molt valuós perquè ara, per exemple, la Clàudia posava l'exemple dels referèndums. ¿El de los bancos o el de los votos suizos? No, el de los votos, ara parlaré, no, el de los bancos, ara parlaré, no, per una raó que explicaré a continuació. A Suïssa fan una catarsi col·lectiva cada 25 anys. I així com aquí tenim aquestes brillants expo que no serveixen per res, sinó per fer obres i desmuntar-les a Sevilla, a Saragossa, etc. Allà fan unes exposicions que cada 25 anys Suïssa s'analitza ella mateixa. No és l'exposició internacional, en diuen l'exposició nacional de Suïssa. L'última que vam fer fa 5 anys la vaig anar a visitar. Hi havia un estand, l'estand del Ministeri de l'Interior, i deia, amb una de les pancartes, ara aquí els hi ensenyarem als suïssos com funciona l'organització política suïssa.
estan pagat i promocionat pel Ministeri de l'Interior. Deia, miri, veieu, això és el que en podríem dir el pueblo llano, que són els que estan a baix de tot. A sobre, doncs hi ha, jo què sé, els regidors, i després hi ha els diputats, i després hi ha els senadors, i després hi ha el Parlament, i després hi ha el govern. I afegia, i a sobre de tots aquests hi ha un senyor que mana més, i es diu Nestlé. Textualment, publicat pel Ministeri de l'Interior suís. Claríssim, ho tenien claríssim. I ho publicaven, i deien així, els asseguro, vas quedar sorprès de la capacitat d'autocrítica que tenien els suïssos. La piràmide estava presidida per Nestlé, claríssim. Aquests almenys saben el que és. Bé, a part de l'anècdota, que és certa, si algú pot anar a preguntar, és absolutament certa, i no l'estant dels contestataris o l'estant dels acampats, no, l'estant del Ministeri de l'Interior suís publicava aquest quadre, us puc prometre. Bé, què passa? Que jo estic d'acord amb que el sistema s'ha de perfeccionar, excepto moltes de les reivindicacions que els acampats fan sobre llistes obertes i sobre possibilitat de fer iniciatives legislatives populars i la necessitat de fer primàries, la necessitat de la llei de Hon i tot. I aleshores m'imagino un món ideal en què tot això s'hagi produït i finalment el senyor Zapatero no hagi estat escollit pel sistema que ha estat escollit, sinó que hagi estat escollit per aquest sistema tan bo democràtic que tirem endavant. Però la nostra pregunta no és aquesta. Podem haver perfeccionat el sistema democràtic? Del tot. Però resulta que mentre ja hem escollit el senyor Zapatero d'una manera meravellosa i encantadora, arriba un dia que des de Wall Street en criden a capítol el senyor Zapatero i li diuen, escolta, el programa que has d'executar de política econòmica és aquest, i no te'n vagis. I el senyor Zapatero, escollit per tothom, arriba aquí, que és el que ens ha fet fa un any i mig, i ens aplica un programa que no està ordenat per cap d'aquests ciutadans que l'han escollit, que està ordenat per uns senyors que viuen a Wall Street, dels quals avui en dia, la senyora que ocupa el càrrec més important de Nacions Unides, que és la presidenta del Consell Econòmic i Social de Nacions Unides, va publicar no fa gaire que tots aquests senyors que donen les ordres en el Zapatero i en el Papandreu i a qui sigui, aquests senyors haurien de tenir una única destinació, i aquesta única destinació es diu la presó. Això ho va dir la senyora de Nacions Unides. En el qual ja podem perfeccionar la democràcia mentre arribem a tenir completament inacceptable, amb la qual què ens passa aquí? Que encara tenim un repte superior, que és una democràcia més gran que arribi als nivells internacionals que són els que donem. Ara fa 2 anys, i tampoc vull intervenir massa més, es va donar una circumstància. En les Nacions Unides, a més d'aquesta senyora que protesta i que el secretari general, que m'agradaria que expliquessin, que era un responsable dels serveis secrets de Corea del Sud durant la dictadura militar i martiritzava la gent, a part d'això, el senyor Ban Ki-moon, i que el seu antecessor en el càrrec, que era un senyor que es deia Kofi Annan, era el director general d'un club impresentable que es diu Bilderberg, i podríem seguir amb coses anteriors, però a part d'això hi ha un secretari general i després hi ha doncs un president de l'Assemblea que ningú coneix. El president de l'Assemblea és un senyor que per rotació i per ordre alfabètic va ocupant el càrrec. Ara la gent l'únic que coneix és que és un senyor que té un martell i diu qui ha d'haver per la sessió, qui ha de fer la sessió. Però a més fa altres coses. I fa 2 anys que aquest senyor, per rotació i per ordre alfabètic, l'any 2009, va ser un nicaragüenc, un senyor que es diu Miguel de Escoto, que mira per on havia sigut el primer ministre d'Afers Estrangers sorgit de la revolució sandinista de l'any 79. A aquest senyor li hauria quedar algun rampell sandinista per un costat o l'altre i quan va presidir l'assemblea diu ja ho arreglaré això de la crisi ja. Qui és avui en dia l'encarregat de resoldre la crisi? El G20? I per què 20 països privilegiats, que són els que més especulen, han de resoldre el tema? No. Si a l'ONU hi ha 192 països, són 192 països els que han de resoldre la crisi. I l'home, pel mes de juny de l'any 2009, va convocar com a president de l'Assemblea de l'ONU els 192 caps d'estat i de govern perquè s'apropessin a Nova York el mes de juny a discutir sobre la crisi. Dels 192 caps d'estats convocats, a la reunió se n'hi va presentar un senyor que es diu Rafael Correa, president d'Equador, en el qual militars i policies me'l volien fotre fora al cap de pocs dies. Els caps d'estat del món se'n foten de la crisi. Perdonin que ho digui d'aquesta manera, se'n foten. Cap voluntat de democràcia, cap ni una. I per tant la democràcia cal que l'organitzem aquí. I diuen molt bé els acampats que s'ha de millorar. I estic completament d'acord amb tot el que deia la Milagros sobre la validesa de la política. Però pensem també que aquesta democràcia l'hem de pujar a nivells més alts, perquè si la tenim només en aquest nivell d'aquí i no l'apliquem amunt, ens prendran el pèl, sobretot perquè l'economia és mundialitzada i internacionalitzada. Avui en dia els hi asseguro que mana més el president General Motors que el senyor Zapatero, això no hi ha cap tipus de dubte, i a partir d'aquí podria dir moltes coses més.
hi ha un primer punt de partida en el que segur que es posem tots d'acord, que és que hem de defensar el que tenim socialment positiu. És a dir, hem de defensar aquestes lleis, estructures i organitzacions socials que han sigut creades per protegir els dèbils. La regulació entorn de l'empresa estarà orientada a fer els màxims beneficis en el mínim temps possible a qualsevol cost social, que és el model que es preconitza des d'això, o hem de considerar l'empresa com una eina de creació i de participació, de creació de riquesa, que ha d'estar cogestionada entre aquells que han aportat el diner, suposem que ho acceptessin, i aquells que estan treballant a l'empresa. Doncs aquí es parla de cogestió de les empreses, d'una manera diferent de veure les empreses. Ho considero positiu. Jo no m'ho carregaria perquè això provingui d'un partit polític, perquè dintre d'aquest partit polític també hi ha intel·ligència, també hi ha gent que es preocupa per les coses, també està plantejant. De la mateixa manera, a l'acadèmia és avui interessantíssim veure com diferents universitats, gent que va per lliure, està produint pensament, perquè jo crec que el pensament és el que es dona la força, el que es dona l'orientació. Si no tenim pensament, si no sabem què volem, ràpidament els que sí que saben què volen perquè tenen interessos concrets que defensar, naturalment es guanyen la partida. Salvar el que ja tenim, jo crec que això estarem d'acord, diferents generacions, diferent gent, i llavors, un cop que salvem el que tenim, millorar-ho, naturalment, perquè el model que tenim s'havia quedat a mig camí en moltes coses, en la igualtat d'oportunitats, en la equitat, en la justícia. Si plantegem aquest sistema, resultarà absolutament intolerable que un partit polític, per exemple, redueixi l'impost de successions i elimini l'impost de donacions i al mateix temps reivindiqui els edificis dels hospitals per vendre-se'ls. És que ara volen vendre's Bellvitge. Per poder-se oposar a cada una de les mesures concretes que desmantellen aquest sistema, perquè es va desmantellant primer una porta i després una finestra. Quan desmantellen la porta hem de veure quin és l'argument amb el que fa, perquè hi ha molta gent que se l'està menjant aquest argument. De que, clar, com que el sistema sanitari està en crisi, hem de vendre Bellvitge. Quan a lo millor si li preguntem a la ciutadania si vol que es paguin més impostos pel sistema sanitari, a lo millor considera que és més legítim gastar diners en el sistema sanitari que en les armes que deia l'Arcadi Oliveras. A lo millor si li pregunten dirà que no cal vendre les diners. M'ha agradat molt la idea del canvi d'empresa. Només voldria afegir una cosa, perquè també tenim dret a orgullismos. Ella ha parlat de la cogestió. Quan jo era jovenet, temps immemorial, es parlava de l'autogestió. No, si estic d'acord. Només ho dic per una cosa, perquè l'autogestió la va practicar en un país que a hores d'ara la gent li fa vergonya anomenar, que es diu Iugoslàvia, però que des del punt de vista econòmic ho havia fet prou bé. Nosaltres, ara abans deia la Milagros, tercera via, però per nosaltres la tercera via no era la d'en Guidens i la d'aquest. La tercera via, te'n recordaràs, era la que tenia Iugoslàvia entre el capitalisme i el socialisme. Qui l'havia instaurat? Doncs un president que es deia Josep Broz, alias Tito. I en Tito, que és el que havia instaurat aquest sistema, tenia declarat públicament que aquest sistema, que és el que més triomf va donar a l'autogestió, l'havia pres a on? A Catalunya. I quan l'havia pres? L'havia pres quan havia vingut a Catalunya l'any 1936 per lluitar com a brigadista a la Guerra Civil i havia vist les experiències de la col·lectivització del govern del Front Popular. I aquí ja no ho compartiria tant, comparteixo plenament el de la cogestió, que és el de l'acadèmia. Jo se suposa que treballo a l'acadèmia, almenys em paguen el sou cada mes, no sé si treballo gaire, però en tot cas, i us vull assegurar que en aquest moment, pel que jo veig a l'acadèmia, van un pèl despistadets. No vull dir en altres llocs, que segurament potser ho fan millor, però les universitats de les que jo em moc, en aquest moment només tenen una única obsessió, i aquesta obsessió es diu Bolònia. I el que puc assegurar és que per mi, després d'haver donat moltes voltes i d'haver-ne llegit bastant, Bolònia té un únic objectiu, que és donar professionals al mercat. Que la universitat ha de donar professionals al mercat? No ho dubta ningú, però la universitat ha de fer progressar la ciència, la universitat ha de fer crítica social, la universitat ha d'avançar pensament, i això ho hem obligat del tot. Només tots els mateixos. Jo porto més de 30 anys a la universitat.
L'any passat, per primera vegada, amb aplicació del Pla Bolonya, em van enviar des del departament, que mai sé d'on surt, el programa exacte que jo havia de donar a la signatura i els llibres que jo havia de recomanar. No m'ho havien dit mai en 30 anys. Evidentment ho vaig estripar tot de cap a peus sota la possible sanció del degà. On arribarem ara que em faci el resultat? Ah, no? I no van fer-ho per mala fe, no, van fer-ho perquè tothom havia de tenir els estudis homologats, doncs esclar, si no llegien tots el mateix llibre, no tenien tots la mateixa bibliografia, no se'n podien anar tots a Finlàndia de parelleta, doncs perquè no s'hi Però Arcadi, tu també ets acadèmia, eh? Sí, bueno, però una acadèmia discrepant en tot cas. Bueno, pues ja està. Jo crec en allò que deia un amic meu, que ho va escriure una fa gaire, un filòsof precisament, diu, mira, diu, la Universitat d'Europa, diu, va començar al segle XI a partir de la Universitat de Bolonya. Diu, i es morirà al segle XXI a través del Pla Bolonya. I tenia una raó que un temps per això. Era només una petita nota sobre el tema. En quant a altres coses, estic completament d'acord amb el que s'ha anat dient. Sí que tinc l'impressió que aquest despertar pot servir perquè la gent ideològicament es vagi posicionant. Jo estava completament impressionat, la Milagros deia el tema ideològic, i jo també el comparteixo molt. Què ha passat en aquest país? Doncs ha passat una cosa molt senzilla. Els dimarts hi ha partit de Copa d'Europa. Els dimecres hi ha partit de Copa d'Europa. Els dijous hi ha partit de la UEFA. Els divendres, mira per on, no hi havia res. Els dissabtes hi havia un partit avançat del diumenge. El diumenge, lògicament, hi havia la Lliga. El dilluns no hi havia res. I el dimarts torna a començar amb la Copa d'Europa. Esclar, es donava la casualitat que el divendres i el dilluns no hi havia partit de res. Amb la qual les mentes pensantes del país van creure que igual aquells 2 dies, a falta de partit de futbol, ens posaríem a llegir un llibre o a fer alguna altra cosa poc convenient. I aleshores què van dir? Doncs s'ha acabat. I van demanar a la Lliga de Futbol Professional que pensés un partit pel divendres i ens retracés un dia que sigui de segona divisió pel dilluns. Així estaríem tots els dies al futbol i arribaríem a la imbecilització total i col·lectiva de la població. I això, evidentment, s'ha d'acabar. Això s'ha d'acabar i no es pot seguir així. Un diari, que tinc per seriós, i la Milagros, que és del mitjà, m'ho dirà si no, es diu Le Monde, fa un parell de mesos dedicava 2 pàgines senceres al diari a explicar quins havien sigut els 7 darrers ministres d'Economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units. En 5 casos ministres d'Economia i en 2 casos viceministres d'Economia. Qui eren aquests 7 personatges? I Le Monde explicava amb noms, cognoms i biografia que aquests 7 personatges, tots 7, abans de ser ministres o viceministres d'Economia dels Estats Units, tots 7 eren altíssims empleats d'una banca nord-americana que es diu Goldman Sachs.